fan avui a les 10 i 5 al ja, Polònia. Ja, però què estàs gravant? No et fa il·lusió sortir al Polònia? És que no... És que no pots estar gravant, ¿vale? Perquè no, perquè jo soc poeta, jo soc polifacètica i moltes coses, però... I poeta també. Llavors no estic per sortir un programa mainstream com el Polònia aquesta nit, ja està. És que me la igual, me la suda. Si sortiré i què? És igual. És que me la suda completamente.